Hola amigues, què tal? Benvingudes a un altre vlog de viatges aquest estiu. Aquesta vegada a Alemanya, Stuttgart. Quines ganes, o sigui, no sabeu la il·lusió que em fan a Stuttgart. Una vegada, no sé per què, em va donar per Stuttgart, i aquest estiu tocava escollir destí, hi havia debat, i jo vaig fer les 1000 lliures per trobar que el viatge ens sortís dintre del pressupost a Stuttgart. I allà que marxem se'ns ha retrasat el vol. Crec que embarcàvem com a les 8 i no sé si embarcarem a la mateixa hora, però bueno, que volem a les 9:20, vull dir, socorro. Sóc que porto l'iPad i espero que em doni temps de descarregar-me l'episodi de El verano en que me enamoré, que estic enganxadíssima a la sèrie, i així doncs em vaig mirant el capítol. Ja som al transport públic, ho hem aconseguit. He fet un blog del transport públic per TikTok, així que el trobareu allà. Però bé, bàsicament hem fet una recerca d'on estava el U6, que era el que havíem d'agafar, i res, quan l'hem trobat, hem anat a les màquines a comprar el bitllet per assegurar-nos que ho fèiem bé amb les zones i tot. Hem posat el nostre destí i així ja ens deia quines zones havíem d'anar i tot, perquè si no pot ser que t'equivoquis, que ens va passar a Múnich i aquí m'ha pres dels nostres errors. Llavors això, superbé, 2 zones, tal, no ens ha sortit excessivament car i aquí estem. Un tren fabulós, això que res a veure amb els Rodalies, Mireu, aquest és el nostre hotel, el Premier Inn, i literalment estem aquí davant de la biblioteca, que és un lloc super turístic. Hi ha una placeta fabulosa, o sigui, superbé. Hola, bé, ja ens hem assegut en un restaurant, estem a la placeta on hi ha l'hotel i estem en un italià. Jo ja m'he agafat el meu bolsito, mireu, us vaig fer un unboxing al TikTok. Amigues, estem a la placeta de l'hotel, aquí estirats, veiem que no tenim habitació, doncs aquí estem. O sigui, ja allà darrere el restaurant hem dinat, aquí el centre comercial doncs són aquestes tombones, que generosos, aquí, m'encanta. Aquí dalt, bueno, això és l'hotel i això és la biblioteca pública superfamosa. O sigui, realment tenim tot aquí en aquesta plaça. Té més de 500.000 llibres, o sigui, uau. I aquí dalt hi ha el bar. He perdut mi mare i el meu germà. Sola per Stuttgart. Val, noies, hem sortit a l'exterior de la biblioteca perquè hi ha com una terrasseta amb unes vistes superxules i mireu quines cosetes, quins edificis. Amigues, migdia de feta, perquè no m'aguantava, bueno, ningú s'aguantava realment. Ja hem recarregat piles i ja m'he posat ben mona, m'he maquillat tal i qual, m'he tret el jersei i cap a fer una mica de turisme. Són les 6, vull dir, avui amb tota la calma del món, tenim 3 dies sencers per davant, llavors veurem una mica el que puguem i ja està, sense cap mena de pressa. Res, ja m'he canviat la funda del mòbil i de moment estic contenta amb els vídeos que estic fent. Nois, aquí hi ha gent molt runner, Estem anant de camí a un parc que està a prendre pel sac de tot, literalment. O sigui, si tu veus el mapa, nosaltres estàvem com... Hi ha una mica allunyats al centre. Vull dir, està molt ben comunicat l'hotel i jo estic supercontenta. Us vaig a posar, de fet, ara el vídeo del room tour. No és aquella habitació, però hi hauria una mica de merder a l'entrada de l'hotel, perquè tots som humans, tots ens podem equivocar, i el noi s'ha equivocat en donar-nos l'habitació. Bé, una mica d'això. Però bueno, l'habitació és exactament igual, l'únic que té un llit menys. Mireu el parc aquest, és supergros, o sigui, me l'imaginava molt més petit.
i literalment estem anant a veure allò d'allà. Allò d'allà darrere dels arbres, això. No, això estem anant a veure nosaltres. Que en teoria això el Google Maps posava que estava tancat, però hi veig tot de general. Llavors entenc que està obert i no està colat tota aquesta gent. Però és ben estrany aquest parc, noies, perquè hi ha com una disco, hi ha un teatre, hi ha restaurants, o sigui, no sé. Hi ha vistes a tota la ciutat. Hem tardat, un pilot ha arribat aquí. O sigui, per arribar al parc de l'hotel, per arribar aquí, hem caminat 20 minuts dins del parc. Bueno, mira, aquesta és l'habitació. Estic destrossada i com que l'última cosa que feia gust era anar a fora, hem passat pel súper, hem comprat un fusilli Hahunchen, que suposo que és pasta fusilli, o sigui, sí, bueno, és igual. És pasta amb pollastre, vull dir, tampoc té molt. Hem comprat unes patates i ale. Vull dir, he demanat 2 forquilles de recepció perquè es veu que no en venen aquí. Jo crec que són tan sostenibles que no en venen perquè de fet ens han cobrat. O sigui, ens ha sortit més car l'impost que et cobren per el plàstic que no pas l'aigua en si, però bueno. Bon dia, amigues. Què tal? Estem buscant un lloc per anar a esmorzar, si no hem de tapar el sol amb el meu cap, així no es veurà absolutament res. Hem dormit? Bueno, és que crec que no m'he estat un llit tan còmode a la meva vida, o sigui, heavy. I res, que hem decidit no agafar l'esmorzar a l'hotel perquè hi ha com 18 euros per persona. Per favor, amb 18 euros m'esmorzo jo una setmana, no un dia. Llavors, això, estem anant a esmorzar en un tipus de, no sé, jo de sí que és un 365 versió alemany, però no en tinc ni idea, la veritat. Ho he d'investigar. Val, amigues, avui anem d'excursió a Ludwigsburg i hem vingut fins a l'estació central, que està al costat de l'hotel, però veiem a dir que hi ha aquí, estem per uns túnels que estan adaptats perquè s'està fent obres a tota l'estació, o sigui, hi ha allà la infraestructura una mica destrossada. Com que el Google Maps ens marcava un tren que jo no estava entenent, li hem preguntat a una senyora, agafarem, crec, l'S4 i ja està. Amigues, aquí és on anem nosaltres. Bé, maques, doncs hem arribat amb èxit a Ludwigsburg i ara estem anant a visitar 4 cosetes que jo vaig buscar. Crec que això és com una mica excursió de migdia, no tant de dia sencer, però bueno, també està bé. I aquesta tarda la intenció és visitar una mica del centre de Stuttgart, que no hem visitat, i ens falta també, volem fer una altra excursió demà, i llavors l'últim dia com tots els museus i tot, però el tenim sencer. La veritat és que és bastant xulo i està bé perquè vull dir, està a 15 minuts en tren de Stuttgart. I ara hem vingut al Marktplatz, bueno, no sé, una plaça fabulosa, vull dir, mireu que xulo. Mireu que xulo, o sigui, és el palau residencial de Ludwigsburg. M'encanten aquests llocs, de veritat. En persona és super majestuós. Amigues, estem al Favorite Park Ludwigsburg, que bàsicament és com un espai natural que en un inici era com per caçar i així, i l'entrada doncs val uns 8 euros, si no m'equivoco també. O sigui, val més o menys el mateix que l'altre palau. Amigues, hem vingut a un sushi i jo m'he demanat la meva cosa preferida, arroz con pollo. Hola, amigues. M'he deixat la càmera a l'hotel, suposo. Hem anat un moment a l'hotel, he pogut carregar el mòbil una estona, tal i qual, i si no m'equivoco portava la càmera a la butxaca, la de que haver tret, i ja no l'he tornat a agafar. Top llocs que més m'agraden.
i volia buscar un Rossmann perquè a Alemanya, si no m'equivoco, hi ha Elf i si no m'equivoco es troba els Rossmann, però a Stuttgart no n'hi ha cap. He vingut a veure el Subduet d'aquí de Stuttgart, m'encanta. Amigues, ja som a la plaça central. Estem a la plaça del Palau actualment i tenim les oficines de Stuttgart. Va ser construït realment com a residència al 1700, així. És veritat que el van bombardejar a la Segona Guerra Mundial, perquè ja sabem que aquí a Alemanya la cosa estava complicada, i el van com reconstruir, o sigui, van mantenir com l'essència del que és de fora, però de dins el van fer com més funcional, perquè al final havien passat més de 200 anys des que s'havia construït i van dir, doncs, anem a millorar-lo, no?, ja que ens l'han destruït. Germanes, ens hem assegut a prendre una cerveseta en una plaça ben mona, mentre estem amb el disgust de que acabem d'anunciar que Íñigo Martínez marxa al Barça. Com estàs? Està fatal, jo també. Aquesta és la plaça en què hem pres la cervesa, concretament en aquell bar d'allà. Mireu, això és l'estació a la qual hem anat avui i en la qual hem fet una volta al Copón per entrar quan realment tenim una entrada molt més a prop de l'hotel. Bon dia, amigues, què tal? Anem a esmorzar. Estic de debat de si fer servir el mòbil per gravar el vlog o la càmera. Amigues, hem vingut a esmorzar al mateix lloc que vam venir ahir, al Cats, que està literalment al costat de l'hotel, un croissant i un cafè fred. Ens està costant fer-nos entendre. No és literalment el cafè més amarg que he pres a la vida, crec. Equivocat. És que això de la comunicació i que jo no sé quin cafè és quin, m'ho he d'estudiar. Però posa una mica... Amigues, avui fem una altra excursió, anem a Esslingen, que és com un poblet així bastant de compte, i hem comprat els bitllets, costen el mateix que ahir, 4,30. Crec que anem com amb un tipus de regional i hem d'anar fins a l'andana 16, estàvem a la 1 i travessar-nos tota l'estació, que és aquesta d'aquí. Que ens ha costat 4,30 anar. Ai! Mi mare m'està estressant, ens va córrer! Està a l'andana 16, marxa aquí 3 minuts. No sé si estem corrent. Bueno... Jo de veritat que encara al·lucino amb les estacions que hi ha aquí, o sigui, són totes superben fetes. Ja hem arribat al poble, mireu quina preciositat. És un poble medieval xulíssim, com veieu, i literalment és que està a 10 minuts de Stuttgart. Ens hem trobat amb unes madrilenyes que jo els he fet una foto, hem estat parlant en anglès i com diuen d'on sou, i jo de Barcelona, i diuen nosaltres de Madrid, i jo. Us podem parlar en castellà, la veritat? Jo no sé com són els aquí, germanes, però que cara és tot una ampolleta d'aigua petita, que jo crec que allà a Barcelona et costen 20 cèntims o així, petita, no d'aleshores, és petita, 59 cèntims més 25 cèntims de suplement per plàstic. 70 cèntims una ampolleta petita. Jo soc una persona molt de ciutats, vull dir, jo vaig néixer i m'he criat en un poble, però se'm queden petitons, vull dir, a mi m'encanta la cultura, estic fent comunicació d'indústries culturals i em vull dedicar a la divulgació cultural, llavors esdeveniments culturals a tope i als pobles doncs n'hi ha menys, perquè hi ha menys gent, menys demanda, etc. I l'oferta doncs no sempre es pot aprofitar tant com a les ciutats, llavors n'hi ha menys. I a mi m'encanten les ciutats, perquè els pobles, doncs, és això, se'm queden petits. I a l'hora de viatjar, també m'encanten les ciutats, però de cop i volta estar en una ciutat i dir, va, d'excursió a un poble de conte, doncs també em funciona superbé. Vull dir, mireu això, què vol dir això tan maco? Què vol dir? És una ciutat que té molts anys d'història, que probablement si es fes un tour jo l'hagués agafat, perquè segur que t'expliquen mil curiositats de mil cases, que potser aquest edifici d'aquí té una història que jo no sé, i m'encanta. Tot això m'encanta. Sí, mireu, quina preciositat! Us presento com serà la decoració de casa meva quan tingui la meva pròpia casa. No, és que m'encanta. O sigui, quina monada. Jo soc molt de tenir una casa blanqueta, però de sobte una tassa així, unes espelmes colorides, unes copes fabuloses.
poble es veu que es fa un mercat nadalenc cada any i és que ha de ser preciós, o sigui, amb aquests carrers així, un mercat nadalenc. Amigues, m'encanta l'estil de vida d'aquí, de gent jove i famílies i de tot, però molta gent jove a 7:45 un divendres a la tarda venen, s'estan en aquest parc, tranquil·líssimament. M'encanta. És que tenen espais superverds, o sigui, en quin moment. No sé si es veu alguna cosa, però estem de pícnic davant del Palau. Això és supertípic, està tothom aquí fent pícnic. Bon dia, amigues. Avui estic ja derrotada, no m'aguanto més, no tinc ja forces. Avui ja tornem, ja hem fet el check-out, ja hem deixat les maletes a l'hotel i anem al museu de Porsche. Primer viatge que faig des de fa molts mesos i no vaig a un museu pictòric, molt trist, però bueno. Aquí hem hagut de fer transbord, el nostre primer transport a Alemanya, i ja hem agafat el family ticket, que són 2 adults i 3 nens, encara que nosaltres, bueno, doncs només necessitem un nen. Bueno, nois, no sé si m'estarà veient perquè porto el mòbil com puc. Això és superxulo, Mireu. En cada cotxe hi ha un número aquí perquè tu el posis aquí en l'audioguia. Ei, germanes, hem trobat la Sal i Carrera.